Els núvols han sigut els protagonistes de la primera meitat del dia. De fet, el dia ha començat amb ambient gris a molts sectors i aquelles persones que han anat a primera hora del dia a la platja s'han trobat amb un ambient molt ennuvolat i, de fet, com comentàvem, amb ambient gris. De fet, si ens fixem a les imatges del satèl·lit Meteosat i en l'animació podem veure precisament aquesta presència de nuvolositat a gran part del territori, a gran part de les comarques interiors, també al litoral, i només algunes comarques de Ponent i del sud s'han quedat una mica més al marge d'aquesta presència de nuvolositat. En tot cas, la tendència serà a l'obertura de clarianes. Aquesta tarda parlem d'un ambient força tranquil, amb més estones de sol, només algunes nuvolades d'evolució diurna cap a sectors del Pirineu, Prepirineu, també cap a la serralada prelitoral, i no descartem algun ruixat de caràcter local cap a punts dels ports o també cap al Pirineu oriental. Això sí, serien fenòmens locals i no gaire intensos. A la resta ben assolellat, amb una temperatura màxima que avui baixarà respecte a la d'ahir i la calor afluixarà una mica. De cara a demà al matí parlarem encara d'ambient tranquil. Altre cop podríem repetir algunes nuvolades, alguns núvols baixos, especialment cap a punts de la Costa Daurada i Costa Central. A la resta ambient assolellat, amb núvols també cap a la cara nord del Pirineu, que aniran a més amb el pas de les hores. De fet, a la tarda, altre cop, tindrem aquest creixement de nuvolades d'evolució diurna cap al Pirineu i Prepirineu. No descartem fins i tot algun ruixat de caràcter una mica més intens cap a punts del Pirineu oriental. També es poden produir de forma més dispersa a la resta de la serralada, i els núvols també aniran a un augment al quadrant nord-est. No es descarta fins i tot a l'interior de les comarques de Girona algun ruixat de caràcter local, també a la zona dels ports. Fora d'aquí, ambient tranquil, amb una temperatura màxima que tornarà a pujar i ho farà fins i tot de valent cap a Ponent i les comarques del sud, amb valors que superaran els 30 graus i fins i tot es podran aproximar als 35. De cara a les següents jornades, pocs canvis. Continuarem parlant d'estabilitat. Diumenge serà un dia més o menys radiant. Altre cop podríem repetir aquestes nuvolades de tarda a sectors del Pirineu, però sembla que a partir de dilluns i dimarts la temperatura es recuperarà progressivament. De moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.